El futbol ha tornat a demostrar que és un enorme vehicle integrador. Aquest cop ho ha fet amb la sisena edició del Campus Solidari Antonio Jiménez, que integra nens i nenes amb risc d'exclusió social. Precisament aquesta tasca és la més important en un campus en el qual el futbol passa en un segon pla. Aquest col·lectiu ens ensenya doncs, que el futbol doncs, té altre tipus de valors, té la integració, la cohesió, el companyerisme, veure quan un partit, un equip guanya l'altre, quan l'altre està perdut, el que ha guanyat s'abraça el que ha perdut. Són aquest tipus de valors que ells ens ensenyen a nosaltres, però nosaltres hem de posar els recursos necessaris perquè ells també puguin disposar d'aquest mitjà. I és que l'esport és un pretext per garantir la missió principal del campus, que els infants tinguin 3 àpats al dia. La Creu Roja de Mataró i està al darrere, és l'entitat col·laboradora i també ha fet un seguiment que tots els nens i nenes aprenguin hàbits bàsics d'higiene personal. Això ho explicava la Sílvia Aguilera, treballadora social de Creu Roja Mataró. Entenem que són infants que ja els agrada l'esport, en aquest cas que sigui el futbol, perquè aquest campus es dedica únicament a això, i que un cop sortint d'aquest campus aquestes 2 setmanes segueixin promoure l'esport, que els demanin també a les famílies no, aquesta necessitat i que tinguin els hàbits saludables que han après aquí, ja sigui d'aliments, d'uns horaris pautats, etc. Des de l'Ajuntament també celebren que es duguin a terme aquest tipus d'activitats esportives solidàries. Nosaltres ja hi creiem, vull dir que és una qüestió que portem nosaltres en el pla de mandat. L'esport com a eina d'inclusió i finalment de transformació de la nostra societat i per tant, com no, pues sempre sumar amb la Fundació de la Federació i la Creu Roja per poder fer aquest tipus d'activitat esportiva. Més de 40 nens i nenes en risc d'exclusió social han participat en el 6è Campus Solidari Antonio Jiménez. Aquest ha estat organitzat per la Fundació Catalana de Futbol i en col·laboració amb l'Ajuntament de Mataró, Creu Roja i el Club de Futbol Rocafonda.